Bon dia, titis, bon dia, tossolletes. Espero que de moment el vostre Sant Jordi sigui espectacular. Aprofitant el dia d'avui, vinc a explicar-vos un conte. I el conte fa així. Una vegada hi havia un poble monàrquic terroritzat per un drac. La princesa va ser enviada com a berenar pel monstre. Ella llegia mentre esperava. El drac va venir. El cavaller Jordi, damunt d'un cavall blanc, va arribar i va matar el drac. De la sang va florir una rosa. Ell li va donar la flor. Ella, el llibre. Es van enamorar. Fi. Sí, potser aquesta història ja l'heu sentit alguna vegada, però heu sentit mai la història de la princesa que va ser enviada a matar el drac? I la del drac i el cavaller Sant Jordi que es van enamorar? O fins i tot, compte, que per berenar hi ha sang. Un sol text pot tenir moltes lectures, i d'això és del que parlarem avui. Parlarem d'un llibre que si llegeixes en veu alta la gent es pensarà que estàs boig i tanmateix és segurament el llibre més preuat de tots, perquè és el llibre de la vida. Avui parlarem del genoma, parlarem del nostre manual d'instruccions. Les nostres cèl·lules tenen un manual d'instruccions que fa que siguem com som. Està escrit amb només 4 lletres, A, C, G i T, i amb aquestes es formen paraules, com Aquestes paraules són gens, i els gens seran traduïts amb tota una maquinària a proteïnes i faran que siguem com som. El nostre color d'ulls, com de llarg són els nostres dits, si tenim fibrosis quística o altres malalties... Però tot ho estableixen els gens? No ben bé, perquè som una barreja dels gens i el nostre entorn. Potser és una mica obvi, però ni que els meus gens digui que creixeré moltíssim, doncs si no menjo suficient no ho aconseguiré. La nostra educació, el que ens ha passat al llarg de la vida, el que mengem, el país on vivim, tot això ens emmotlla i ens fa ser com som. I com ho fa? Doncs l'entorn pot canviar el nostre genoma. I això és el que pot passar amb el càncer, per exemple. Canviar una sola lletra i els resultats poden ser desastrosos. No és el mateix dir petó, que pet, que pot. Però és que, i aquí és quan la lectura del llibre ens deixa perplexos, també hi ha un altre mecanisme. I aquí és on entrem al tema d'avui. L'epigenètica. Abans he dit que totes les cèl·lules del nostre cos tenen aquest genoma amb aquestes instruccions, i és així. El que passa és que no totes tenen la mateixa funció. Algunes seran neurones, d'altres estaran bategant i d'altres estaran lluitant contra virus. El tema està en que cada cèl·lula llegeix un fragment diferent d'aquestes instruccions. Activa gens diferents. Ni que tinguin totes les instruccions per fer tot tipus de feina, una cèl·lula que faci de cuinera no necessitarà llegir com fer de transportista. I no només això, sinó que a més també poden llegir diferents instruccions depenent del moment i depenent del que passa fora. I això com ho controlen? Com saben quina frase llegir? Quin gen activar? Gràcies a l'epigenètica. Imagineu-vos que tenim al davant un llibre. Bueno, un llibre no, 150 llibres. Perquè si imprimíssim el meu genoma, ompliríem unes 250.000 pàgines. I no és per fardar, vull dir que si utilitzéssim el vostre genoma també ocuparia aquestes pàgines, alguna paraula canviaria, però ben bé vindria a ser el mateix. Doncs tenim tot aquest piló de llibres i ara hem de decidir què llegim, què és important per fer la nostra feina. Ho farem amb subratlladors, amb punts de llibres, amb tiquets, amb papers que trobem per casa, amb paper de vàter, qualsevol cosa per anar posant entre les pàgines i recordar què és allò important que cal llegir. I això és el que és l'epigenètica. De fet, epigenètica, epi per al damunt, genètica dels gens, i és un concepte supernou i que ho està patant molt fort. Aquests punts de llibre, aquestes marques epigenètiques, són marques químiques que canvien la lectura sense canviar els gens. És l'exemple del conte de Sant Jordi que us explicava abans. Amb la genètica podem saber quines paraules hi ha i amb l'epigenètica quina lectura fer-ne. A efectes pràctics, aquestes marques químiques, com podrien ser acetilació o metilació, poden actuar de diferents formes. Per exemple, quan parlàvem abans de que passem del gen a aquesta traducció a proteïnes, doncs el que poden fer aquestes marques és evitar que la maquinària s'hi pugui passar i que llavors no es pugui passar proteïna. O, per exemple, pot canviar l'organització, l'empaquetació, que de fet el tema de la dona per molt, així que crec que no hi entrarem molt en aquest vídeo. I això quins efectes té? Doncs en primer lloc la fantàstica cançó del Super 3, tots som súpers, tots som grans, siguem petits o gegants, tots som tan originals, no en trobareu pas dos d'iguals. I és que ni que tinguem dos bessons amb el mateix genoma, amb les mateixes paraules, com que les experiències que hauran viscut al llarg de la seva vida seran diferents, la seva epigenètica també ho serà. I per tant no trobarem dues persones iguals. A més, cada cop s'està estudiant més la importància de l'epigenètica en la malaltia i en la medicina. Amb el càncer, per exemple, que són cèl·lules que, en lloc de seguir llegint el seu capítol i fer la seva funció, treuen els punts de llibre i fan una mica el que volen.
És per això que en els últims anys estan sortint més medicaments que s'encarreguen d'aquest tema de l'epigenètica i treballen amb la reversibilitat d'aquestes modificacions. I l'epigenètica ens apropa cada cop més a una medicina personalitzada, és a dir, a veure exactament quin medicament anirà millor per combatre el teu tipus de càncer o la teva malaltia concreta. Ai, però és que l'epigenètica no només ens afecta a nosaltres, sinó que també pot tenir efectes en les futures generacions. El 1944, als Països Baixos va passar per un període de fam extrema. El que s'ha vist en l'actualitat és que els fills de les dones que estaven embarassades durant aquell període tenen de mitjana un pes més elevat, tenen més casos d'obesitat i més casos de diabetis, i la seva esperança de vida és més curta. Semblaria ser que durant l'embaràs, mentre la mare passava aquest període de fam extrema, l'epigenoma del fetus es va alterar. Entre d'altres, el que hauria provocat és que el metabolisme d'aquest nou infant fos estalviador, és a dir, que de pocs recursos en pogués treure el màxim profit. Això segurament li va salvar la vida, però quan es va fer gran i va passar a un entorn sense aquest estrès, sense aquesta fam, això li va passar factura. I és que seguia traient el màxim profit dels recursos en un moment en el qual els recursos ja eren abundants. I això fins on s'ha vist passant una generació, és a dir, d'àvies a nets, àvies que havien passat una època de fam o de guerra i que després això havia tingut conseqüències en els nets. L'herència epigenètica és un camp que tot just ara està sent estudiat i descobert i que és espectacular. Encara hi ha moltíssim per saber. El que està clar és que és un camp trencador, superinteressant i amb oportunitats inimaginables. Us desitjo un molt bon Sant Jordi, amb amor i literatura, i espero que les vostres cèl·lules segueixin fascinades llegint correctament el vostre llibre de la vida. Espero que hagueu gaudit del vídeo. Si teniu ganes de més, aquí us dono més opcions i ja sabeu que sempre podeu clicar al botó de subscriure-us. Ens veiem ben aviat, bones lectures, bona nit titis, bona nit tassolletes. Els llibres que fan bona olor, fan tan bona olor.